què tal, nens i nenes, com esteu? Des de la Biblioteca Joaquim Bauxell ja tornem a ser aquí per oferir-vos un altre conte. I què fem abans de començar el conte? Doncs ja ho sabeu, primer de tot obrirem una espelma que ens faci companyia. Aquesta bonica espelma de color blanc. Mireu, a veure si se'ns obre. Ja la tenim aquí. Mireu, i ara qui ens falta? El nostre amic en Perot. On el tenim en Perot? Ja ho sabeu, que s'amaga dintre la maleta. La maleta atrapa contes, va, cridem-lo. Perot, desperta't. Perot, va, que ja ha arribat l'hora del conte. A veure, si el trobem. Mireu-lo, està per aquí. Ui, està aquí mig atrapat el conte amb el conte. Mireu-lo, ja el tenim aquí. Saludem el nostre amic ara en Perot. Va, nens i nenes, saludem-lo. Tots plegats, va. Vinga, Perot. Hola, què tal? Com estàs? Vinga, saludem. Cantem-li la seva cançó. Perot, l'escavallat, la nostra titella, Perot, l'escavallat, la nostra titella ens ha agradat. Molt bé, Perot, molt bé. Mira, ja el tornem a tenir aquí una altra setmana. I ja ho sabeu, que en Perot ens atrapa els contes que vol que expliquem, els contes de la biblioteca els atrapa i els posa aquí dintre la maleta. I avui, a veure quin conte ens ha atrapat en Perot. Espereu-vos que sempre em vol dir alguna cosa en Perot. Sempre, ja ho sabeu que li agrada molt explicar-me coses a cau d'orella. A veure què me diu avui en Perot. Val, Perot, ara els hi dic als nens. Molt bé, no pateixis, ara els hi explico. Bé, en Perot em diu que avui vol que us expliqui un conte sobre les emocions. Que bé, molt bé, Perot. Ara, però quin conte? Voleu saber-ho? Doncs vinga, va. Mirem, a veure quin conte ens ha preparat avui en Perot sobre les emocions, que el tenim aquí dintre la maleta. El posarem aquí, al nostre costat, que ens faci companyia. A en Perot li agrada molt escoltar els contes. Mireu, a veure, obrirem la maleta. Quin conte tan bonic que ens ha triat en Perot. Mireu. Un conte sobre les emocions, però que també fa referència a la tardor. Mireu-lo, un conte que se'n diu L'arbre diferent. Un conte que és de l'Anna Ferrer, que és d'aquí al nostre poble, l'Anna, tots el coneixeu. Ja ha escrit més d'un conte, després explicarem quins contes ha explicat. Doncs l'Anna Ferrer, que és d'aquí al nostre poble, i il·lustrat per la Bàrbara Ascensió. Se'n diu L'arbre diferent, de col·lecció Natura i Emocions. Va, preparats i preparades, que comença aquesta bonica història de l'arbre diferent. Amb la tardor, el fred havia arribat i la merla Perla sentia que començava a ser hora de fer camí cap a un país més càlid per passar l'hivern. M'espero un llarg viatge, va pensar, i decidida va agafar forces, va començar a buscar alguna cosa per menjar. Tot i que semblava impossible, de lluny va veure un cirerer amb alguna cirera que encara penjava de les seves branques. Va alçar el vol decidida a començar el seu camí. Volant cap al seu destí, s'anava menjant la cirera, mentre contemplava els bonics paisatges de sota seu que li oferia la natura. Quan va acabar de saborir la sucosa cirera, va deixar anar el seu pinyol, que sostenia amb el seu bec groguenc. I just quan passava per sobre d'una muntanya verda de pins, el pinyol va anar a caure al bell mig d'una pineda. La primavera va arribar a la pineda. Era una estació com una altra per als pins que hi havia. Tenien la seva escorça i les seves fulles igual. Però aquell any, la primavera, els hi va portar un convidat. Entremig dels pins va començar a créixer un arbre ben diferent. Tenia el tronc llis, era prim, les seves fulles eren més amples i unes flors blanques i precioses s'hi amagaven entremig. Els pins, en veure aquell arbre que no s'assemblava gens ni mica a ells, van deixar-lo de banda, se'n reien del seu aspecte i no volien compartir el seu temps amb ell. No entenien què hi feia aquell arbre al seu bosc. Petit, esquifit, s'hi deien, se'n reien. Què fas aquí? No et volem, li deien tot sovint. L'arbre diferent se sentia molt sol i desitjava canviar per assemblar-se als pins.
un dia, fins i tot, va demanar ajuda al vent per demanar-li que bufés ben i ben fort per arrencar d'una manera que fes desaparèixer totes les flors blanques que tenia al mig de les seves fulles. Pensava que si tot ell era verd, els pins l'acceptarien, però no va ser així, ja que els pins el continuaven veient diferent i no volien saber res d'ell. La primavera va donar pas a l'estiu. Tot seguit va arribar la tardor. L'arbre diferent va perdre les flors blanques i les seves fulles verdes se li van tornar rogenques. Ben aviat, les fulles van començar a caure i l'arbre va quedar ben i ben pelat. Només amb el tronc i les seves blanques va quedar al mig dels pins. Havia arribat l'hivern. Els pins se'n reien d'ell en veure'l tot nu. L'arbre diferent no entenia per què no podia ser com els pins. Si fos un pi, podria ser amic seu, estaria sempre protegit per les seves fulles i no em sentiria tan i tan sol. No es veia capaç de seguir vivint així, sense ningú en qui poder parlar, amb qui poder riure i en qui poder compartir bones estones. El nostre amic se sentia molt i molt sol. Però l'hivern va acabar passant i va donar pas a la primavera, i amb ella van arribar una altra vegada les flors i les fulles. I l'arbre, malgrat el buit que li feien els pins, va començar a sentir-se millor. I és que la primavera no havia arribat sola. Va adonar-se que al bosc no només hi havia els arbres, sinó que també hi havien arribat les marietes, les papallones, les abelles, les formigues i els petits escarbats. Com és que la primavera passada no se n'havia adonat? Perquè estava massa preocupat intentar semblar-se als pins. L'arbre diferent, a més, va observar de fet que tots aquests animalons, prima de la primavera, preferien anar a les seves branques a protegir-se i passejar pel seu tronc que no pas anar a les branques dels seus amics, dels seus veïns, els pins. Va deixar de sentir-se sol i va començar a estar més content perquè va veure que podia fer nous amics al seu voltant. Es va adonar que a la muntanya on ell havia nascut hi havia molts altres éssers a part dels pins i que se l'estimaven també en ell. La primavera va donar pas a l'estiu, el sol picava de valent i de sobte l'arbre diferent va tenir una sensació nova a les seves branques, unes boletes vermelles que s'aparellaven de dues en dues. Van començar a créixer i penjar de les seves branques. Eren cireres! El nostre arbre diferent era un cirerer. Amb l'arribada del fruit a les seves branques, encara més animalons venien a visitar-los i encara més content es posava el nostre amic. Els esquirols es posaven a les seves branques i compartien amb ell, com els escarbats, les formigues i les abelles compartien amb el nostre amic les seves històries. Se sentien molt feliços plegats. Ell alimentava els seus amics amb els seus fruits i els altres li explicaven tot d'històries que ell no n'havia sentit mai a parlar. Aquell any, la tardor va arribar un xic més tard i ho va fer amb temperatures força càlides, de manera que el cirerer encara tenia algunes cireres a la part més alta de la seva copa. I un bon dia va rebre una visita molt especial. Un ocell negre amb el bec taronja va venir i va aturar-se enmig de les seves branques per poder agafar alguna de les seves cireres. Però sabeu què? Aquell ocell, abans de fer-ho, va sentir que primer havia de fer quelcom per al cirerer i va començar a saltar de branca en branca alhora que entonava un cant melodiós. Ben bé com si estigués cantant i dansant per al cirerer. El cirerer va sentir-se feliç en aquell instant i va notar que quelcom l'unia aquell ocell especial que havia vingut a visitar-lo. I sabeu qui era aquell ocell tan especial? Doncs sí, la merla perla, que des del cel havia albirat un arbre vermellós al bell mig d'una pineda verda i s'hi va sentir atret. Tots dos van sentir que es coneixien de feia molt i molt de temps. I sabeu què? Doncs mireu, des d'aquell dia, cada any a la tardor, la merla perla va
venir a visitar el seu amic. Ella li oferia el seu cant melodiós i l'arbre diferent li oferia els seus fruits saborosos. I a partir de llavors l'arbre diferent i la merla perla van ser amics per sempre més. I conte contat, conte acabat, espero us hagi agradat. L'arbre diferent. I com ja he dit, aquest conte és de l'Anna Ferrer, que és una veïna d'aquí al nostre poble, i aquí a la biblioteca també tenim aquests dos contes que són seus, que se'n diu El peix que no plorava mai i El nen que no podia viure lluny del mar. Tots dos pertanyen a la col·lecció de Natura i Emocions. I també ara us fem saber que l'Anna n'ha tret dos més de llibres, dos més que aviat també els tindrem aquí a la nostra biblioteca, que es diuen així: En Pic i en Pop creixen plegats i la Fiti troba el seu camí. Bé, doncs vinga, nosaltres per avui ja hem acabat. I si us sembla, què us sembla si des de casa bufem tots plegats l'espelma? Vinga, preparats, preparades? A la 1, a les 2 i a les 3.